Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te. Soy Jordana, feliz cumpleaños Figueres. Ciao! Ciao! Todos Solantis, feliz cumpleaños Figueres. Ciao! Soy Rita, feliz compleanno Figueres. Sono l'istruttore Luca e buon compleanno Figueres. Figueres. She just walked away. Why didn't she tell me? And where do I go tonight? This isn't happening to me. This can't be. Ciao ragazzi, sono Annalisa, complimenti per la vostra attività, un grande bacio e tanti auguri per il vostro anniversario. Ciao! Hola, un saludo a todos. Soy Pierluca Tocco y quería saludar a todas las patinadoras y las entrenadoras del Club de Patinaje Artístico de Figueras. Un saludo y muchas felicidades por el 5º aniversario de vuestra fundación. Un abrazo. Salut, c'est Marine. Je souhaite un très bon 5e anniversaire à votre club et je tiens à féliciter tous les entraîneurs et tous les patineurs pour tout leur travail. Félicitations a todos. Besos. Ciao a tutti, pattinatori del PAF, allenatori e dirigenti. Sono Dario Betti e volevo complimentarvi con tutti voi. Farvi gli auguri per questo vostro 5º anniversario di società. Io sono con voi, continuate questo lavoro. Suerte! Hola a todos, mucha suerte para todos los atletas y todos los entrenadores del club y muchos besos desde Italia. Bones, soc en Xavi Orrit. Com a responsable de l'alt rendiment català de patinatge artístic i també com a expatidor internacional, és per mi tot un honor poder participar en un aniversari com aquest. Ja es compleixen més de 5 anys d'aquell 21 de desembre del 2007 en què la il·lusió per un esport com aquest es va transformar en un club de patinatge. Des de llavors, més de 50 patinadors i un nivell ascendent, amb patinadors joves i amb una gran progressió, conformen un club que va a l'alça. Personalment, m'alegra molt llegir els objectius del club que teniu publicats en el vostre web. En aquests objectius parlen en primer lloc de gaudir de la pràctica esportiva, però també parlen de valors, com el companyerisme, com l'amistat. A la vegada parlen de potenciar el fair play, parlen de potenciar la superació personal. La veritat és que és un orgull per mi veure un full de ruta tan clar i tan saludable. Moltes felicitats, doncs, a la Junta, als patinadors i patinadores, i molt especialment a l'Olga per la tasca que està fent. Per la bona salut del club, pel nivell assolit, per la progressió mostrada i, sobretot,
per al full de ruta tan enfocat als valors esportius i humans. Felicitats i tant de bo podeu continuar amb aquesta empenta, amb aquesta il·lusió, amb aquestes ganes de seguir. Més enllà dels resultats, sempre quedarà la filosofia del club i en aquest cas ho porteu molt i molt bé. Felicitats i endavant per aquests 5 anys i espero que en siguin molts més. Moltes felicitats.